En aquest vídeo continuem amb la inducció i en aquest cas anem a treballar l'experiència de Henry. A aquest punt tenim una longitud L i es desplaçava a una velocitat v sobre aquest camp magnètic que va dirigit cap a dins de la pantalla. I el pensar que aquest tipus d'experiència podia generar algun tipus de corrent elèctric. Si observem el que passa dins de la barra metàl·lica, al desplaçar aquesta barra a una velocitat v sobre el camp magnètic, hem de mirar a l'estructura interna de la barra. La barra està formada per càrregues que són protons, que són fixos a l'estructura, i electrons que es poden moure d'alt a baix. Aquest electró, en el moment que tenim una velocitat i que està dins d'un camp magnètic, sofrirà una força magnètica que farà que aquest electró es desplaci cap a baix. I a poc els electrons de la barra aniran desplaçant-se cap a baix i s'acumularan en aquesta part d'aquí baix. De forma que la part de baix de la barra quedarà carregada amb càrregues negatives. Aquesta part d'aquí quedarà negativa. Com que els protons no es poden desplaçar, els protons van a quedar-se acumulats aquí dalt, de forma que aquesta part de dalt de la barra quedarà de forma positiva. I entre aquestes dues parts apareixerà un camp elèctric. Són càrregues positives, càrregues negatives, separats una distància L, i a partir d'ahí ja tenim un camp elèctric. Doncs què passarà sobre aquests electrons que estan ahí enmig? Sobre cada electró hem dit que apareixen dues forces. Per una banda, la força elèctrica, la força deguda al camp elèctric, que és igual a la càrrega elèctrica, que és la de l'electró, I per E. I que en aquest cas està dirigida, la força elèctrica estarà dirigida cap a dalt, ja que és una càrrega negativa, i aquí estan els protons, les càrregues positives. Per una altra banda tenim la força magnètica, recordem, F igual a Q per B per B. I que en aquest cas, aplicant el criteri de la mà dreta, apareix que aquesta força va cap a baix. Doncs bé, aquestes dues forces que van apareixent arriba un moment que troben l'equilibri, és a dir, que la força elèctrica s'ha d'igualar o s'iguala amb la força magnètica, però de sentit contrari, i en aquest moment s'aturaran els electrons. Si substituïm els valors de la força elèctrica i de la força magnètica, què tenim? Doncs tenim que Q per E és igual a Q per B i per B. La càrrega se'n va i ens queda que el camp elèctric que s'estableix entre els dos extrems de la barra és igual a la velocitat de la barra multiplicada pel camp magnètic que tenim aquí. I ara hem de recordar una altra cosa, i hem de recordar que el camp elèctric era igual a la variació de potencial que n'hi ha entre aquests dos punts partit per la distància. Si igualem aquestes dues equacions, quedarà que la variació de potencial entre els dos extrems partit per la longitud de la barra és igual a B per B. I esta L que està dividint la passem multiplicant i obtenim que la variació de potencial o la fem inducida entre els dos extrems de la barra se pot calcular com B per B i per L. És a dir, depèn de la velocitat, depèn del camp i depèn de la distància que separa a aquests dos punts. I cap a on va dirigida este corrent elèctric que s'estableix en aquesta barra? Doncs bé, si mirem, els electrons es desplacen cap a baix i per tant la intensitat de corrent sembla que circula cap a dalt en aquest sentit. És a dir, va en contra del moviment dels electrons. I aquesta és l'experiència de Henry.